A un amic de Joan Maragall. A l'ombra fresca d'eixa vella alzina, seguts en terra damunt l'herba espessa, aquí voldria jo, a prop meu trobar-te, amic de l'ànima. Aquí, oblidant les mundanals misèries, que el cor rovellen i abans d'hora tornen, blanca la testa del present alegre, sols parlaríem. De si aquells núvols que en la serra s'alcen i apilotats per l'ocel blau travessen, duen la pluja de la terra amiga o calor i fora. De les sapades de raïms negrosos que amb joia mira el bon pagès i compta els jords que manquen fins que al trepitjar-los sos peus emporpri. Del ca fidel allà jagut prop nostre, del vent que inquieta rondinaires canyes, després pel viarany venir veuríem gentil donzella. Ple l'ample càntir d'aigua regalada i al demanar-li que ens deixés beure, ella, enrogides les molsudes galtes, beveu, diria. Heu escoltat A un amic de Joan Maragall.